Veus? Allí hi ha dos traiatus que estan a mata de golla. L'un se diu de Santa Creu, que és el que hi ha frente al Falcó. Prop del correu? Sí, això. I l'altre és el del Liceu. Com que són a prop tots dos, els que van estar renyits i s'han format dos partits que estan com a gat i gos. Gran part del teatre de molts poetes està citant en vers. Vull dir, òbviament no els contemporanis, però si ens anem des de Shakespeare, però Pitarra escriu en vers, que és el cas que ens ocupa, Guimarà també escriu en vers, Sagarra escriu en vers, i per tant forma part de la tradició actoral parlar en vers, perquè és una artificiositat que ens serveix per explicar històries, per vehicular emocions, pel que sigui. Ahir la criada de sobre me va donar el bitllet teu i avui mateix he vingut. Bon minyó! Que s'endonguera. Per tu estreno la torera. Impressiona, però a mi m'agrada, com a director m'agrada passar per molts llocs i penso que els clàssics s'han de fer en espais com el Nacional, de la manera que jo els entenc, que és amb primeres figures, tocant el material i tenint un recolzament d'una institució perquè això realment faci de pont de la tradició de la qual parteix amb el públic a qui va adreçat. És a dir, doncs, que serem tres socios? Sí. Veurem. A mi no m'agrada l'òpera, tot i que m'agraden moltes peces d'òpera, però així la ritualística de l'òpera encara no l'hi he trobat, tot i que he dirigit alguna cosa de Haydn i tot això, i aleshores, vulguis o no, hi vaig entrant. Jo, vist la tradició que ha tingut el principal i veure com està ara, tot i que li hagin donat aquesta nova vida, a mi em dol. A mi em dol, perquè just davant del teatre principal hi ha l'estàtua del Pitarra i bueno, tot està com allà mateix. La del Liceu penso que és el temple que ha de ser i que intentarem de fer-lo millor en els segles venideros. Però el que és el principal, a mi em dol que un teatre que des del segle XIV ha sigut el teatre de la ciutat, ara estigui com està, una mica deixat de la mà de Déu, tant de programació com amb l'incidència que té en la cultura d'aquesta ciutat i en l'extensió d'aquest país, a mi em dol. Per tant, com que sempre vaig amb els perdedors, seria principalista. Si agafo aquí una cadira... Vostè insulta... Vostè, eh? No! Liceístes! Burros! Ases! Principalistes bunyans! És meravellosa. Ara ho deia amb el Xavier Albertí. És una sala que està pensada per fer teatre. Hi ha sales que no, i aquesta ho està. Aleshores, la sala de tallers és un teatre, però no estava pensat per ser un teatre. Aleshores, els actors han d'apretar molt de veu per arribar. Aquí no. Aquí és un teatre d'unes dimensions humanes, l'escenografia encaixa perfectament i la pulsió de la platea amb el que és l'espai escènic és magnífic. Oh,